Benvingut a la última altra vegada, avui no penseu un partit, sinó per rebre la Copa del Rei. Aviam, ara convé, ara convé. Ara convé. Us volia dir, és la segona vegada que parlo aquí. Ara farà 7 anys, 8, em vau fer un homenatge fantàstic i em vaig escollir amb tots vosaltres com a jugador. Clar, el temps ja hagués dit que avui estaria aquí com a president, portar-vos a tots vosaltres una Copa del Rei. Estic superorgullós de ser president del club. Ens ha costat molt aquesta Copa. Des de feia temps estàvem iniciant alguns títols. Vam jugar a la Lliga, vam perdre fa 4 anys una Copa del Rei, vam guanyar una final de la FIBA Cup i l'any passat vam estar a punt d'entrar a la final de la Lliga. Però avui estem aquí per celebrar un títol molt important per nosaltres, que feia 11 anys que no guanyàvem, i per això estic també molt content per l'equip, per vosaltres molt, per la ciutat i pel club. I això no ens ha de servir com un punt de part. Això ens ha de servir per un pugui seguir, per seguir creixent com a equip, per lluitar més vegades de guanyar clubs com aquests, perquè vosaltres us mereixeu i vosaltres no podem perdre mai, mai. Visca la Penya, visca la Badalona.